L'objectiu d'aquesta actualització cadastral, i ara ho explicarem, no era un objectiu recaptatori en el sentit de recaptar més IBI, per exemple, no? Sinó que la idea era reequilibrar el que pagava cada ciutadà, perquè hi havia gent que estava pagant molt més en realitat del que havia de pagar. Això em semblava que era una situació injusta, i ja dic que era una actualització que s'havia de produir, no? I que l'únic objectiu que perseguíem com a govern és que aquesta actualització cadastral, que és el que passarà, sigui o estigui en consonància, diguem-ne, amb la política fiscal que defensem,